Hola, bon dia a tothom. Em dic Josep Ràfols i sóc el president de l'Associació de Productors de Préssec d'Ordal. Avui inaugurem el mercat de préssec de l'any 2021. És la 16a vegada que fem aquest mercat. Ha costat molt, els primers anys van ser una mica durs, però mica en mica s'ha anat consolidant i ara ja hem aconseguit que ho coneixi molta gent i som molta gent la que veniu a degustar i a saborejar el préssec d'Ordal que produïm nosaltres. Aquest any, la característica d'aquest any del préssec és que els préssecs seran bons perquè ha fet un bon temps a la primavera, van florir bé els arbres, han pogut fecundar bé, ara a l'hora de madurar també ja ha començat a fer sol, però tindrem un problema que els tamanys potser ens quedaran petits perquè plou poc. És a dir, l'aigua que ens va caure de més l'any passat hauria anat bé que aquest any ens l'hagués repartida i ens en donés una miqueta per aquest any. Però la naturalesa va com va, plou quan plou i tenim el que tenim. Com a avantatge, potser tindrem menys problemes amb els préssecs, perquè al no haver-hi tanta aigua també el préssec a vegades té problemes de monília, que es pot podrir i d'això. Això ens ho estalviarem, no? De totes maneres, aquestes primeres varietats encara no han acusat tant la sequera i encara estan sortint uns bons tamanys. Com podeu veure, guiteu, amb préssec vermell d'aigua, per ser els primers, és un tamany prou gros el que està sortint, no? Amb groc ja se'n ressent més de la falta d'aigua, però també estan sortint uns bons préssecs, no? Aquest cultiu que el fem amb secà, juntament amb les característiques del terreny, que és calcari, argilós, dona unes qualitats gustatives que pràcticament són insuperables. I també el fet de collir-lo al punt. Nosaltres collim al punt, el baixem al punt, i llavors el préssec és molt més saborós. Això sí, el fet de collir-lo al punt també és molt més delicat. Hem de pensar sempre que el préssec és un producte viu, és un producte perible, de rotació ràpida. Com més madur el collim, com més al punt, més bo és, però més delicat és. Això sempre ho hem de tenir en compte. No comprem un producte per tenir-lo molts dies guardat, sinó que té un temps limitat, no? Aquí, a les diferents parades, aquest any se n'han incorporat alguna que no venien, i n'hi ha alguna més. Aquesta ha tingut un relleu, ha vingut una cooperativa de reinserció social, ja que no tenia relleu el que ho portava, i a cada parada anireu veient al llarg de la temporada les diferents varietats que anem collint escalonadament per tenir més o menys producte durant tota la temporada, no? Hi ha persones que a vegades es pensen que tenim un presseguer que va donant préssecs tot l'any. No, tenim moltes varietats que es van escalonant una darrere l'altra i llavors anem empalmant. Això no vol dir que hi hagi alguna setmana que a vegades no hi hagi producte, perquè una de les característiques d'aquest mercat i el que tenim és que cada productor només pot vendre el que produeix. És a dir, tot té que ser de producció pròpia d'un mateix productor. Ningú pot anar a buscar ni en una altra ni en una altra banda. Això és la característica principal que ens hem donat. Producció pròpia de cada productor. I cada productor pot vendre, com a mínim, el préssec, que és el que dona el fet que puguis vindre i portar al mercat i el que dona al mercat, i en acabat altres productes complementaris. Aquí tenim, per exemple, ara cirera, alguns albercocs, ara més endavant tindrem productes d'horta, meló i síndria, però això és sempre com a complement. Però el producte essencial és el préssec, que és el que dona raó de fet d'aquest mercat, no? I una altra cosa, a veure, nosaltres fem l'exposició, nosaltres som els que produïm el producte i els que donem la raó de ser d'aquest mercat, però la raó, el que han de venir són les persones fan que el mercat sigui possible. Si nosaltres fem exposició i no veniu persones, el mercat no és possible, per tant és un entent entre persones que veniu i nosaltres que posem el producte a exposició, no? Per això que donem gràcies a totes les persones que han vingut. I sí que voldria tenir un record pels que aquest any no podran vindre, perquè degut al Covid hi ha que no hauran pogut vindre, no? Disculpeu. Res més, jo avui no tindria res més que dir, només donar les gràcies a tothom, que tinguem tots un bon mercat, esperem nosaltres portar el préssec de la màxima qualitat i que tots vosaltres en pugueu disfrutar al màxim. Moltes gràcies i fins d'aquí uns quants dies.